La cursa de cotxes Hill Climb Racing 2. Començarem obrint el cofre gratis. A veure què ens empara aquí, que ens hi trobem diners, més gemmes, i aquí ales i un propulsor de cavallet. Llestos! Ens proposem en el nou event de càrrega. A veure, continuem i endavant ens unim en el nostre de càrrega, a veure, cursa de càrrega, 3, 2, 1, endavant amb el nostre cotxe nou que fa poc. Estem perdent tota la càrrega, ui, mare meva, que aquí ja no queda res de càrrega, va, vinga, va, a veure... Tenim una càrrega ja, encara sí queda alguna cosa de càrrega, però ja que ho perdrem d'aquí res. A màxim, vinga va, ui, ara sí que ja hem perdut l'última càrrega, ja no queda res, hem arribat amb 0 de càrrega, 0 de 20, sembla com trossos de pizzas, pobres nens, s'han quedat sense pizza. Canviarem de cotxe, Chamscat, agafarem ara el nostre Hot Rod. A veure si tenim temps d'agafar un altre cotxe i endavant amb el Hot Rod, vinga endavant, propulsió a tope i perdent aquí les pizzas. El pizzero aquí no serveix, pizzero, quedes acomiadat. I ara a veure, vinga va, que estan avançant tots, es queden últim i sense càrrega, això no pot ser. Apa, aquí ara sí que ha sortit volant, pam, patacada contra el pont elevadís. Canviarem de cotxe, en 23 segons ja no tindrem gaire temps. A veure amb la moto, amb la nostra supermoto, a veure què podem fer. I endavant, com tenim la càrrega, doncs ja ens ajudarà la supermoto. Va, nois, va, vinga, va, càrrega de pizzas. Endavant, qui ha demanat una pizza en 4 segons, 2 segons i... Pizza voladora. Allà se'n va la moto, adeu. No, a veure, enhorabona als campions, com sempre, Samurai. En següent, ens unirem a un altre. Vinga, aquest és el nou, que és en l'antic Egipte. A veure si aquí a l'antic Egipte podem arribar amb alguna pizza. Ui, aquí ja hem perdut tot amb aquest sot. Aquí hem perdut tot, aquí no pot ser. Ui, quasi perdem el cap i tot. Perdem les pizzas i el cap. Amunt i... Ui, quasi cap per avall i arribem amb 0 pizzas. Un altre cop es queden els nens sense menjar. Farem el super auto. Endavant, 3, 2, 1 i bum! Vinga, va, el super auto, sí, aquest sí que portaràs pizza, no? Pobres nens, no, guapa, que ha perdut el cap. Aquí ha perdut el cap i ha perdut tot, tu. Aquí no ha arribat enlloc, ni a port hem arribat. Agafarem el nostre auto de rally, a veure què us sembla. Chamscat, endavant amb l'auto de rally en 50 segons. A veure si podem arribar a repartir alguna pizza, vinga va. Nois, vinga va, encara portem pizza. Qui vol pizza? Deixeu-me comentaris quina és la vostra pizza preferida. La meva és la hawaiana amb pinya, amb doble de pinya. Quiero un té de pizza, que me sembla que és la meva hawaiana, arribarem, sí, bé, un té de pizza, que és la meva hawaiana, doble de pinya i doble de pernil dolç. Allà amb 14 segons, em sembla que el pizza aquest es quedarà a mig camí, ja no arribarem pas al final, a veure... I aquí hem perdut totes les pizzas, aquí ja, i elimina perquè s'ha acabat el temps. A veure, com sempre, enhorabona als campions a l'esquelet. 2 de Chamscat, ara ens hi posarem endarrere i aquí s'ha acabat.